Esta serà la sede del Campionat Mundial en la modalitat de handbol. Estem en el pavelló del Pérez Puig, on s'han construït 4 canxes per a poder fer així aquestes partides del Mundial. Ens trobem en la primera canxa, que serà la canxa central, que és la que tinc darrere de mi, que és la canxa que està pintada de blau. Després, a la meva esquerra, tenim la primera canxa ja en blanc i després, un poquet més per allà, la següent canxa també de blanc. Així és on celebrarem aquestes partides d'aquest gran campionat del món, on esperem tindre tot a punt per a aquest dia 26 de març, que ens queda ja molt poquet, perquè tots els aficionats a la pilota puguen disfrutar i puguen vindre a aquest pavelló per a poder estar així i en el seu calor aplaudir a aquests jugadors de tot el món, perquè com tots sabeu són 21 els països que van a participar en aquest campionat del món. Després anirem a lo que són els frontons en Venècia, que també estem acabant-los de construir. Així, en l'estadi municipal de Venècia estem acabant de construir el que serà els frontons valencians, que van utilitzar-se per al Mundial de Pilota. Hem tingut que fer així el rebot que està darrere de mi, un rebot per a que pugui ser les medides legals per a poder tindre este frontó valencià, on va jugar la selecció valenciana i també les 21 seleccions que venen a visitar-nos en este Mundial de Pilota. Anem en la fetge on toca. Esperem, conforme hem dit, tindre aquestes instal·lacions per a que les seleccions puguen vindre així i entrenar quant antes.